marques i negocis en català. Som-hi! Vinga. Bé, sí, ei, marques, ei, comprem, diners, ei, mira com volen els diners, capital, sí, vinga, entra... Perdó. Tens escrit? Sí, no. Ah, vale. Estava fent impro. Massa preparat. Era impro. Vale. Són... Improvisa. Sí. Brutal. No, ja està, millor que no. Són marques i negocis que se suposa que estan en castellà, anglès, i els hem de catalanitzar. Vale. D'acord? Està Entre bé, tots una està bé. miqueta. Vale? Per exemple, Mercadona. Sí. Com? Aquest ja està en català. És veritat. Hòstia, és veritat. No, perdona. No, sí, però no, ja sé per què l'he posat, perquè és massa heteropatriarcal. Mercadona. Jo el canviaria a Mercapersones. Vale. Mercapersones. Mercagent, també. Mercagent, però sembla que has d'anar a comprar ronyons allà, de gent. Per sort... Vaig al Mercapersones que... Parlant de ronyons, recorda que t'has fet al cotxe un paquet de fetge. Ahir vaig deixar el cotxe a Gavà i em vaig deixar una bandeja safata. Una safata de fetges. Què dius? Molt I ha quedat allà al cotxe. Sí, està allà. Hi ha gent que compra... I no m'interrompeixis la secció, sisplau. Que era jo que t'ho he dit, no? El dia... Sí, em treure-hi l'accent i ja està. Sí, ja està. Perfecte. Vale, jo havia posat dia descompte. Que el dia de és descompte. català. Vale. Condis. A veure aquest, Condis. Aquest no el direu. Molt bé, Noemí, molt bé. La creativitat, un punt més. És així que es diu? No, això és una proposta que dic jo. Vale. No, jo Condis, jo l'he traduït per Amdis. Condis, Amdis. Ja veig per on van. No, però no sempre és així, No. Ho he fet per despistar-vos, no. Vale. Estàs fent un patró? No. A mi m'has despistat. Burger King. És que aniria per l'opció fàcil, però veient per on... Tira. No, clar. No miris. Aviam si algú li pot donar punts. Algú. Arrere de l'hamburguesa, molt bé, Roger, et dono... Però sí que era la fàcil, sí. No. No ho he encertat. No, perquè, per creativitat li ha donat... A veure, realment seria aquest, si anem pel patró de traduir, però jo he posat el rei del fricandó, perquè com fent-lo més català, no? Clar. Vale. Nespresso. Com seria? Nespresso en català? Ja sé que és complicat. No, jo crec que no el faríem perquè les clàusules són tan cares que no... També és possible. Molt bé. He posat Nespressa. Que, vale, això. Pues el següent. Adidas. Que necessiteu un context per Adidas, vale? Sí. Primer, anar a Adidas és anar... Ves a la merda una mica, ves a Adidas, no? I una opció seria ves a Adidas. Però aquesta l'he escrit aquest matí, es nota que no l'he... La que havia desenvolupat és alleta't, perquè què és una dida? Una dida és una dona que cuida els nanos, que les mares no els hi poden donar llet. Doncs alleta't. I en plural, alleta't, perquè és Adidas. Jo, si fos directiu del 3CAT, compraria aquest concurs. Clar, jo també. On els concursants no les veuen venir i és... mitja hora del presentador justificant la resposta. No. Espera, que ara, vinga. Vale, aquesta m'agrada. Apple. Jo estic suant. Apple. Poma, clar, està bé, poma. Poma mossegada. Molt bé, Daniel, poma mossegada. Molt bé. Clar, perquè... Això fatal, Aquí. A veure, que intimíssim. Donem 30.000 punts? Vinga, però tu... Intimíssim. Aquest... Com has dit? Bueno, molt ben tirat. Calcetes que es rompen, no? Intimíssim. Vale, jo he posat intimíssim, he posat catalaníssim. Perquè el català és una persona molt cap a dintre, no? No, és que no. A veure si em compro aquest. Bershka, us dono una pista. Bershka és una tenda dinàmica, de gent juvenil. Jo no puc anar a comprar allà roba perquè no m'entra. Però si fos jove tampoc m'entraria. Però vull dir que gent dinàmica, juvenil, pum, pam, entrem aquí. Pont aeri. Pont aeri, vai. Ja vaig relacionant. Algú vol tirar... Jo he posat Someva, canal Someva. Seria com el... No. Queden 4. Lefties. Aquest sí que me'l compreu. Lefties. La tenda de roba. Lefties. ¿En serio? ¿Qué me eres tú, no?
Ruth, et dono 3 punts perquè més o menys jo he posat vermells, però vermells d'esquerra. Vermells. També les puntuacions són totalment a criteri de... Totalment, sempre ha estat així. Mira, va, que ja acabo. Aquest s'ha de pensar una mica. Mango. Fèlix Millet. Va per aquí. Va per aquí, perquè jo ho he posat com roba. Però compte, jo he anat un pas més. Mango, roba... Però compte, que sobre roba, mango sobre una fletxa que és de robar, però l'altra roba. De robar. Clar. No, de roba. Vale. Veus que... Vale, lleig. Vinga, i a l'últim ja, Máximo Duty, aquest és el millor per mi. Máximo Duty. Aquest és molt fàcil. Máximo Duty. Jo no m'ho vull arriscar ja, a perdre punts. O sigui, jo ja he guanyat 3 punts, ja no em moc d'aquí. Què també ens resta a nosaltres? Nosaltres som de sucre, però m'ho fotem. Máximo Duty posar màxim portat. Clar. Màxim portat. I fins aquí, marques i negocis en català! Som-hi!